El que avui venim a fer així és una cosa per a nosaltres, per al col·lectiu de Meliana, important, que és la presentació del que és el projecte Compromís al municipi. És cert que ja ens hem presentat al poble com a compromís, però també és cert que per la tradició del col·lectiu, que és una tradició ja de 30 anys de projecte valencianista al municipi, hem anat com a bloc, però tots sabeu que aquest projecte s'ha fet gran. És un acte important per al col·lectiu de Meliana perquè amb aquest acte el que volem fer també és renovar el nostre compromís amb el nostre poble. Ja dic que són 30 anys de projecte, un projecte en el que hem treballat molt, tant en l'oposició com en el govern, i el que ens ha mogut sempre a treballar és Meliana, el col·lectiu de Meliana. El que ens ha mogut a la gent que estem al voltant ara de Compromís és treballar per el poble i intentar millorar el que és la vida dels ciutadans i les ciutadanes de Meliana. Aquesta situació també és especialment delicada perquè fa als municipis. També en la meva intervenció vull també contextualitzar en què és la situació de la política municipal. És difícil perquè els ajuntaments són l'administració més pròxima a la ciutadania, som els que tenim aquest contacte més directe amb els veïns del poble. Actualment els ajuntaments, si se sustenten bàsicament, és per sobreesforç dels ciutadans i les ciutadanes de cada municipi. Els impostos municipals, bàsicament, perquè l'aportació de l'Estat és la que és, però el gros del pressupost dels municipis és l'aportació dels ciutadans i ciutadanes, especialment per la contribució urbana en l'IBI, i això és una cosa que especialment a Meliana som conscients que és així perquè estem pagant un IBI bastant elevat. Molts dels servicis dels ajuntaments són servicis delegats de competències de la Generalitat, de les diferents conselleries. Què ha passat? Que aquests serveis que abans rebien unes subvencions que ajudaven bastant al funcionament d'aquests serveis, les subvencions ara s'han retallat dràsticament. Per tant, estem parlant que, per exemple, este centre, el conservatori, a l'Ajuntament de Meliana li costa mig milió d'euros tindre obert, aproximadament, no rep la subvenció que li pertocaria a la Generalitat en una quantitat que compensarà, tenint en compte que l'ensenyament musical és una competència de la Generalitat. Això afecta al gabinet pedagògic, afecta a l'escola d'adults, afecta als serveis socials, afecta a tota una sèrie de serveis que actualment l'Ajuntament presta amb dificultat perquè la Generalitat, després de tots els anys de govern del Partit Popular, ha ofegat el finançament dels ajuntaments. Estem parlant d'un poble, per exemple, Meliana, que té una desocupació de 1.200 persones aproximadament, on no hi ha cap política de foment de l'ocupació. Fins ara, que després de les nostres evidències i pressions, ara, l'últim any, segurament ja s'estan anunciant que van a fer un pla d'ocupació. Van a fer un pla d'ocupació, ara són el titular del govern municipal, ara, després de 7 anys de govern, que van a fer un pla d'ocupació. El nostre treball a l'Ajuntament es basa en una feina crítica argumentada i seriosa, però contundent, però també anar fent propostes en aquells àmbits que veiem que ara mateix són necessaris a Meliana. I a Meliana ara mateix hi ha dos aspectes molt importants, que són temes que estem treballant i hem fet propostes. Un és el foment dels sectors econòmics locals i, evidentment, el foment de l'ocupació. El que nosaltres volem fer és un canvi de la manera de fer política, un canvi que passa per més participació de la gent, més informació, més transparència. És que l'alternativa a la política de retallades i de mentides en molts casos, i ja sabeu també d'una corrupció massa generalitzada que hem viscut en els governs del Partit Popular, passa per una altra manera de fer les coses, que és la manera que nosaltres volem fer des de Compromís. La gent de Compromís ens identifiquem amb el lloc, les persones i l'entorn d'allà on vivim.
una identificació que també traslladem a la nostra imatge local. Un dels elements que hem triat per a la imatge del col·lectiu de Compromís per Meliana és el mosaic Noia. I ho hem fet pel que representa des del punt de vista històric, artístic i patrimonial de Meliana, però també pel que va suposar al seu dia de projecte transformador d'una societat, d'impuls econòmic i de projecció internacional. La nostra finestra al món, la web de Compromís per Meliana, s'adapta al format de totes les webs de Compromís, també amb la presència del mosaic Noia. Una web que recull l'actualitat local, però també la general, on es poden seguir les imatges dels plens municipals o la nostra activitat en les xarxes socials, en seccions que inclouran diferents àmbits i temàtiques. També els nostres butlletins locals, l'Infocompromís, que a Meliana mantindrà, a més, la capçalera tradicional del Colomer, o l'espai de participació Fem Meliana Millor. Fa goig trobar-se un divendres fora de campanya electoral, un auditori gairebé ple de gent que ve a escoltar allò que diem la gent de Compromís. I fa goig perquè realment fa falta que se senten noves veus ací al país i allà a Madrid. La política és necessària, els polítics no tots som igual i per tant fa falta un altre tipus de política i llançar un missatge de resistència, d'esperança, de constància, perquè jo crec que és això justament el que està esperant tanta i tanta gent als nostres pobles. Penseu en els 2 anys que portem a Madrid governant amb una majoria absoluta del Partit Popular, quantes i quantes coses han canviat en la vida quotidiana de les persones. En el Berenar, per exemple, hi havia representants de la cooperativa elèctrica del poble, als quals la reforma del sector elèctric també pretenia fotre-los. Per cert, tant Compromís a la Diputació com a les Corts van presentar esmenes a eixa elèctrica. Hi havia una representant de l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'ací i penseu que quan la dona parlava de la carta que ha rebut estos dies on li pujava €1 la seva pensió, quines coses han canviat, han sigut capaços de tocar la llei de pensions. Hi havia una persona d'un sindicat, penseu el que hem retrocedit en drets dels treballadors, en drets que havien costat anys i anys d'aconseguir. Hi havia representants del xicotet comerç i penseu en aquesta pujada de l'IVA, en definitiva, en totes les mesures que s'han aprovat, a la contra de totes les persones. Estic segur que d'ací poquet de temps el País Valencià canviarà i d'ací molt poquet de temps més segur que l'Estat canviarà i segur que això serà per bé. Farem que estos inútils que ens han governat durant tant de temps s'enduguen, se'n vagin i tinguin unes merescudes vacances en l'oposició. Som molts els que hem anat vingut des de molts afluents, des de moltes procedències i ens hem anat trobant i ens anem trobant finalment en aquest gran riu que és Compromís, divers, plural, ample, potent i que està cada vegada sumant més força, més energia per a fer i per a decidir polítiques a favor de les persones. Però la força de persones, la tenacitat, com vosaltres, en els nostres pobles, en les nostres ciutats, així en Meliana, a poc hem anat construint i hem anat millorant aquest instrument i aquesta ferramenta per a les persones. Aquest gran instrument que és Compromís. I aquest instrument és per a rescatar persones, per a treballar, per a construir un país valencià de primera, de dones i homes lliures, un país viable, ecològicament sostenible i un país de primera d'avantguarda, de que tingui una economia productiva, no la especulativa que hem vist en la bombolla immobiliària, que puguem donar esperança als autònoms, als xicotets i mitjans empresaris, que hi hagi una economia que funcioni,
sector primari, la gent de la Unió de Llauraors. Tot això ho podem fer, i aquest és un instrument potent que estem creant i construint i que està cridat a construir este País Valencià i superar la caspa de tota una comunitat de segona, relegada, subordinada i construir aquest país d'alta qualitat humana que tots volem. Per tant, companys i companyes, enhorabona per este pas que doneu a Meliana, que s'està donant en tot el País Valencià, que continuarem creixent, continuarem ocupant tots els racons de tots els pobles, totes les ciutats, tots els barris, amb milers i milers de persones que volen fer la política de forma diferent i construirem una gran família com la família que més treballeu avui a Meliana. Moltes gràcies. Tornem a cridar a tots els nostres convidats, tornem a cridar a Enric Morera, a Joan Baldoví, a Emili Artur, diputat provincial en procedència, a Jordi Sebastià, a Grande Burxassot, al grup municipal de Meliana, Maria Pilar, Amparo i Vicent, i tots els regidors i regidores de la comarca, a la nostra secretària comarcal, Sara. Una bona representació del que és el projecte de compromís a l'Horta i a l'Horta Nord i també al país. I no res més. Agraïm la vostra assistència a totes i a tots. Bona nit i moltes gràcies per la vostra assistència.